La plaça, a UAU Lleida Ràdio. I avui a la plaça saludem al Marcel Buissan, ell és cineasta i parlem amb ell per una iniciativa que vol tirar endavant a través d'un projecte de micromecenatge. Miquel, molt bones. Hola, bon dia. Parlem amb ell concretament perquè juntament amb la productora Films Enough volen aixecar un curtmetratge de cinema negre sobre Miquel Badia, un personatge fill del poble de Torregrossa. Explica'ns, Marcel, qui era Miquel Badia? Bé, Miquel Badia era un militant d'Estat català, dels primers que hi va haver, que es va ajuntar al Partit d'Estat català juntament amb Francesc Macià al principi, i més endavant va esdevenir un dels protagonistes del complot del Garraf, que va ser un intent d'atemptar contra el Fons 13, i després també, quan va arribar a la República, doncs va ser cap d'ordre públic de la Generalitat, amb algunes accions, en alguns casos n'hi ha controvertides, perquè en aquell moment hi havia l'anarcosindicalisme a Barcelona, però bé, tot i així va tenir molt protagonisme en els fets d'octubre de 1934, que ara estem celebrant l'aniversari. Per què voleu fer aquest curs sobre Miquel Badia? No sé si hi ha algun motiu especial, alguna vinculació especial d'alguns dels integrants d'aquest projecte per voler explicar aquesta història. Ens va semblar interessant perquè és un personatge que és bastant oblidat, que és un personatge que pràcticament ningú el coneix i va tenir la seva importància en uns moments dels anys 30. Era molt independentista també, inclús més que alguns del seu partit, no? Era poder l'ala més radical. I ens sembla interessant recuperar aquesta figura, més que és un personatge que la seva trama una mica pot ter vinculacions amb temes del cinema negre també una mica. Ens va semblar interessant poder fer una peça de cinema negre ambientada a Catalunya i amb un personatge històric. Explica'ns això del cinema negre una mica, perquè, clar, el to del curtmetratge potser sí que podíem pensar, pel que ens expliques del personatge, un to més històric, però quin és aquest component més negre? Ell perseguia, sobretot, era cap d'ordre públic, que era el que coordinava tota la policia de Catalunya. Ho va ser durant molt poc, durant un any, però ell actuava, ell anava a les redades, per exemple, i també una de les raons és que va ser assassinat, no? Va ser assassinat a l'any 36, juntament amb el seu germà, i bé, hi ha moltes teories del seu assassinat, moltes relacionades amb l'anarquisme, no? Diuen que els que van assassinar anarquistes, segurament, però bé, hi havia moltes teories de les raons per la qual el van assassinar, no? Llavors, hi ha una trama negra al voltant d'aquest personatge quan es dedica a la policia i també hi ha la història política del personatge, no? Intentem barrejar cinema polític amb cinema negre. Entenc que, Marcel, ets una mica el precursor d'aquesta iniciativa. No sé com arribes fins a aquest personatge, fins Miquel Badia. Jo el personatge el coneixia fa bastant de temps. Va ser durant la pandèmia que ja havia pensat un guió fa bastants anys, però durant la pandèmia em vaig posar a llegir una biografia que va fer el Fermí Rubiralta, que és un historiador. Va fer una biografia que de fet està penjada a internet, és gratuïta per accés a tothom, que és Miquel Badia, vida i mort d'un independentista català, em sembla que era el titular. I vaig llegir aquesta biografia i em va semblar que era un personatge que podia tenir molta sortida per fer un curtmetratge, no? Ens agradaria fer una pel·lícula, però ja ens costa aixecar el curtmetratge, que estem fent aquesta campanya, i una pel·lícula és encara més difícil, no? Per això vaig començar a indagar sobre el personatge i vaig trobar que tenia moltes vessants. Pel que expliques, el guió ja està fet, eh? Sí, el guió està acabat ja de fa 2 anys ben bé. Sí. No sé si també teniu idea de les ubicacions on us agradaria enregistrar el curtmetratge, si teniu ja una mica planificat com ho faríeu en cas que aconseguiu aquests recursos a través d'aquest micromecenatge. Sí, ja tenim moltes localitzacions entre l'equip que som, el nucli fort de l'equip, que som el director de foto, que és el Marc Pasqual, que també hi hem treballat d'altres vegades,
i el productor executiu, que és el Josep Uller, amb Films en Off. També som 3 amics de tota la vida d'aquest sector. I doncs sí, ja hem localitzat, ja tenim moltes localitzacions de Barcelona. Ens agradaria rodar a la Generalitat, per exemple, alguna escena, ho hem demanat, estem esperant aviam si ens donen permís, però és difícil perquè, clar, és un edifici públic molt important, no? I costa d'això, no? Però bueno, hem demanat a la Generalitat, tenim algunes ubicacions també força interessants. Rodem en un terrat, també una escena que el fem en un terrat, així del barri de la Ribera, que és molt especial també. I, en fi, tenim diferents localitzacions ja tancades, els actors també, els actors protagonistes. Encara no els hem revelat, els revelarem els propers dies. Els actors que sortiran, el que farà de Badia i la Carme Ballester, que és un altre personatge molt important, el Companys, el Macià. Tots aquests són els personatges que sortiran. Ens sorprendrem amb els noms que anunciareu? Estem intentant que ens sorprenguem amb el nom del Macià i probablement del Company. Seran dos cares conegudes. Ho estem intentant, està costant molt perquè evidentment és difícil convèncer actors consolidats, no? per venir a fer un projecte petit com aquest, que al final és un projecte petit, però intentarem que ens sorprenguin. Sí. Pel que fa a les localitzacions, donat que Badia era fill de Torregrossa, no sé si també teniu pensat apropar-vos per Ponent per gravar alguna d'aquestes escenes del curt, o si se centra, diguéssim, en una etapa de la seva vida que la va passar a Barcelona, doncs no vindreu per aquí. Clar, aviam, ens agradaria venir a rodar a Torregrossa, realment, o les immediacions. Tenim alguna escena que sí que és veritat que per tema narratiu doncs, no podem ensenyar la seva etapa, diguem, quan era jove a Torregrossa, no? quan era infant. Llavors ens centrem més en la trama quan ja està a Barcelona o quan ja està més en l'àmbit aquest, però tenim una escena que passa en un camp que ens faria il·lusió anar a rodar a prop de Torregrossa, també ens faria il·lusió, o tenim alguna escena d'un carrer de Barcelona, que inclús potser podria servir, perquè com els carrers de Barcelona estan molt canviats, probablement ens agradaria venir o rodar per les terres de Ponent en alguna escena, si ens agradaria molt, la veritat. Dèiem, esteu intentant aixecar aquest micromecenatge per tal de tirar endavant aquest curt. A través de quina plataforma? Potser algú ens està escoltant i vol participar, col·laborar, i explica'ns una mica tot el procés. Sí, és una plataforma que es diu Indiegogo. És una plataforma sobretot de cinema independent. És una plataforma, em sembla que és americana, i ho estem fent des d'allà, perquè el que té aquesta plataforma, que moltes altres no tenen, és que té un objectiu variable, és a dir, que si no aconseguim el total dels diners que demanem, doncs igualment podem començar, podem ficar-los a la producció, aquests diners, no? I ho estem fent amb aquesta plataforma, i per trobar-la, doncs, la millor manera que podríem fer és buscar per Google mateix, Badia el curtmetratge, i allà hi ha les nostres xarxes, tenim Twitter i Instagram, també tenim un canal de YouTube amb el teaser d'això, i allà els vincula directament al projecte. Un enllaç al projecte, i llavors allà, per cada aportació que ens puguin fer, ens poden fer l'aportació que vulguin, fins i tot ens poden fer 2 euros d'aportació, que és molt poc, i a nosaltres ens ajuda molt, i hi ha fins a 500 euros, no? Aquest és la màxima aportació que d'això, però cada aportació, si ens posen 10 euros, per exemple, tenen dos recompenses, que una és una visita guiada per la Barcelona dels fets d'octubre del 34 i de la vida del Miquel Badia, feta per mi, que també sóc historiador, i una altra, que és un curs de fotografia pel director de foto, el Marc Pasqual, que explicaria una mica la fotografia en el cinema. Aquest, per exemple, seria el de 10 euros, el de 20 seria les 2 recompenses juntes, la visita guiada i el curs de foto, i llavors hi ha més diners. Per 50, per exemple, poden sortir d'extras en el curt, o poden participar en el rodatge com a espectadors. Clar, un projecte d'aquest tipus sovint ha de recórrer al finançament privat. M'agradaria també parlar una mica de la situació que viu precisament el món del cinema català, dels obstacles que sovint us trobeu els creadors per trobar aquest finançament. Suposo que començar a aixecar des de zero un projecte d'aquest tipus, un projecte petit, és complicat, no? Fer-ho sense aquests recursos, potser sense ajudes públiques, com sí que
acostumen a tenir els directors ja consolidats, per exemple. Sí, aviam, la situació del cinema català és molt crítica, la veritat. És una situació molt difícil perquè no es destinen gaires diners a nivell públic, a nivell privat les inversions van als productes que es fan en castellà, sobretot. El cinema català està molt infrafinançat. I clar, llavors el que ens trobem és això, no? Que per fer qualsevol d'aquests projectes, si volem fer un projecte que sigui en català, com el tipus de cine que fem nosaltres, a més, si afegim la dificultat de fer cine polític o amb un component polític com és el nostre curt sobre el Miquel Badia, doncs clar, ens trobem encara les portes encara més tancades, no? Llavors, per això confiem en la gent per tirar-ho endavant, perquè a nivell institucional la situació també és la que és i costa molt doncs, que ens arribi una subvenció. Ho hem intentat amb d'altres projectes d'un caire semblant i bueno, sempre hem rebut la negativa que no, que poden ser per molts motius, pot ser que no tinguessin la qualitat necessària, no? Però bueno, sempre pensem que hi ha una mica de viatge en el sentit de que costa molt fer un cinema que parli de la història de Catalunya recent, la història recent o de la situació política. A més, el fet de que tingui aquest important component històric també suposo que ha suposat una feina extra a l'hora de documentar. Te deies que ets historiador, però tot i així, per tal de reflectir amb veracitat aquests fets que van ocórrer, t'has hagut de documentar, entenc que has hagut de ser molt curós en aquest sentit. És a dir, això afegeix una feina extra a escriure una ficció pura i dura. Sí, no, és un treball, no? Que a mi m'agrada molt perquè soc historiador i m'agrada molt, però, ostres, sempre et queda el dubte de si ho estàs... Jo soc historiador, però clar, soc llicenciat només, no? No soc especialista en aquest període, no? I sempre et queda el dubte de si ho estàs fent bé, si t'estàs deixant alguna cosa i en tots els vessants, perquè llavors sempre també quan hi ha la preproducció, no? El disseny de vestuari, que tenim gent molt competent, que tenim l'Anabel Barrufet, que ho fa molt bé, de disseny de vestuari, i llavors el direcció d'art, tot això, clar, també ho has de tenir en compte quan ho ha de tenir en compte el director d'art, no? Però jo, que també sóc una mica historiador, també li dono una mica indicacions, no? Una mica del que jo crec que hauria de ser. Llavors, si s'escau, doncs sempre demano la col·laboració d'un historiador, d'algú que sàpiga més del període, però sí, és una tasca que és complicada i en fi, recentment, mira, vam enviar el guió, l'hem enviat al Fermí Rubiralta, que és especialista en el Badia en aquest període, i clar, estem molt contents que se'l pugui llegir i que ens pugui dir què li sembla, no? Si hem fet una bona recreació del personatge, si hem fet una bona recreació del moment històric, etc. Creus que el context sociopolític que hi ha actualment a Catalunya i en les seves relacions amb l'Estat pot perjudicar això que comentaves una mica, aquesta possibilitat de que s'inverteixin recursos o de que algú decideixi apostar per projectes d'aquest tipus? Bé, jo penso que sí. Jo crec que és a nivell de grans institucions o de grans productores, jo penso que sí que perjudica. Sí que fa que sigui difícil. Una cosa és fer cine en català, que això sí que es fa, però si us fixeu, tampoc vull criticar el cinema que es fa, perquè el Carràs, per exemple, ha sigut un èxit, ha anat a aquests grans festivals, no? I poder anirà als Oscars també, així que em sembla que ja va acabar representat als Oscars, diria, no? Per Espanya. Ara falta que d'això. Però vull dir, si us fixeu, el cine que es fa ara no és com el cine que es feia a la transició, per exemple. El que es feia a la transició era tenir un component més polític, més combatiu. Ara s'intenta aquests temes no parlar-ne, que hi ha molts altres temes per parlar. Jo crec que es pot fer cine de tot, però són temes que s'aparten i, clar, perquè no hi ha un interès dels productors per apostar per aquest tipus de productes. Ja per acabar, Marcel, les persones que ens estiguin escoltant, quin missatge els enviaries perquè s'animin a participar en aquest micromecenatge per finançar aquest curs sobre Miquel Badia? Doncs que ens ajudin, perquè d'aquesta manera podem recuperar aquest personatge, que és el Miquel Badia, que és un personatge que va estar al costat dels grans polítics catalans de principis del segle XX i que és bastant desconegut, i que amb la seva ajuda podem
podrem rodar aquest curtmetratge. Per col·laborar amb el micromecenatge, la plataforma, com havies dit que es deia? Es diu Indiegogo. Indiegogo. Si no, buscant Badia el curtmetratge a Google, ho trobaran ràpidament. Allà ho trobaran. Sí. Qualsevol dubte estem a la seva disposició. Doncs, Marcel Buissan, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Adéu-siau.